el que hem fet amb l'alcalde és parlar de temes que a dia d'avui ens afecten o que ens poden afectar en un futur, tals com les comunicacions, tots sabeu que en aquest moment s'està produint el desenvolupament del C-17, el tema del tren, que tant de bo es produís alguna cosa, es produeix poc, però vaja, el tema del tren és un dels temes que ha de ser un dels cavalls de batalla més importants. Ja ho va ser la passada legislatura, ho ha de ser en aquesta i hem d'arribar a bon port, d'alguna manera. Temes com la universitat, dic que la universitat ja sabeu que s'ha més que consolidat. A Ripoll tenim un centre tecnològic important amb la Fundació Soler i aquí es poden crear i podem crear diverses sinergies entre Vic i Ripoll a través de temes de formació i tot l'ampli i tota la seguretat que s'hi vulgui donar en el tema. Temes de cultura importants, l'any que ve és l'any Oliva, l'Oliva va ser bisbe de Vic, a part de ser abans de Ripoll i conseqüentment també aprofitant la presència del regidor també n'hem parlat, i altres temes. Tenim una ruta del romànic que es va iniciar ja fa 5 o 6 anys i que estem ja a punt d'acabar. En fi, en definitiva, el que hem fet amb l'alcalde de Vic és parlar amb un planteig que jo crec molt encertat fer-ho per part d'ell, que a dia d'avui, amb un creixement tan desorbitat de l'àrea metropolitana de Barcelona i amb aquest apropament cap a les comarques més d'interior, doncs potser és el moment i potser toca que les capitals de comarca, que encara tenim una certa identitat i que encara volem fluir-ne i que tenim aquest valor afegit, doncs temes que ens afecten a totes, les posem damunt la taula i en parlem, justament perquè no tenim cap ganes de ser un tercer cinturó o un quart cinturó ja parlant de Ripoll, sinó que el que tenim ganes és de mantenir aquesta identitat i de tot allò que puguem ajudar-nos mútuament, doncs fer-ho. Aquest és en definitiva i a grans trets la conversa que hem mantingut avui l'alcalde de Vic i jo mateixa. Hauríem parlat de noves relacions territorials i de treballar conjuntament per ajudar-nos uns als altres i fer sinergies positives per agafar més protagonisme dins de Catalunya, tant enfront, perquè l'àrea metropolitana fa una pressió en aquest lloc, ara a Manresa i Vic, però si sobrepassa aquests territoris vindrà a Ripoll i al Berguedà, lògicament, els solsonès té les seves pressions. I que les accions que fem nosaltres ens afecten i que si sabem el que fa l'altre, doncs per complementar-nos i sobretot no doblar accions. O sigui, hi ha hagut duplicitats de molts temes que ens fem competència, que són absurds, i el que hem de fer és ajudar-nos. I el fet de comptar amb més territori també té més capital per poder aprofitar les parts positives d'un creixement volgut, que és l'interior nostre. Crec que això el que resumiria la reunió, anirem endavant, anirem endavant i anem a treballar junts. Doncs que ara, amb el desdoblament del C-17, possiblement es produiran molts talls, de fet encara d'això falten uns mesos, però és evident que és un tema que hem de planificar amb temps i n'hem de parlar, i comentàvem la possibilitat de demanar que s'afegeixin algunes llançaderes, és a dir, que s'afegeixin més trens que ens ajudin a fer aquest trajecte Ripoll-Barcelona, Ripoll-Vic, no sé, s'hauria de veure, s'hauria de parlar, però sí que a part del gran tema que és la internacionalitat de la línia, l'ample europeu i tot el discurs que hem desenvolupat sempre, que hem parlat i que hem reivindicat sempre, ens hem centrat més possiblement en aquest que ens tocarà ara, després dels possibles talls de carretera. Contemplar el metro de la Plana, que tots sabeu què vol dir, doncs també un Plana de Vic i Ripollès, que seria el correcte. Aquest metro fer-lo extensiu fins a Ripoll? Sí, però aquest metro que parlàvem aquest temps, fins a Torelló. Fins a Torelló, lògicament, està feta la línia, costa res arribar a Ripoll. Ja que si quan s'han de treballar conjuntament hi haurà gent que vindrà aquí a fer coses i gent que anirà allà a fer més coses. Per tant, a treballar o fer turisme o parejar-se, jo crec que hem de començar a entendre que som realment veïns i que podem suplementar-nos i ajudar-nos. Sí, nosaltres ja passem ja no de reivindicar un milió de trens, sinó de tenir un metro directament. Estem encantats amb aquesta nova iniciativa. És viable, s'ha estudiat i és viable. Suposo que tampoc podem concretar això vol dir que vindran aquí la gent de la Universitat de Vic a parlar amb el tecnològic, perquè al final també són que fan formació d'ells, doncs a veure com ens podem complementar i donar potser estudis nivell universitari, els estudis que fan ells aquí, des de la Universitat de Vic. Per tant, la Universitat de Vic implicar-se en el projecte i també donar-li solidesa. Això també donaria qualitat a la Universitat de Vic perquè tindria un centre a Ripoll, que és una cosa important.